Els estudis que s'han fet a l'entorn de l'evolució de les espècies situen els amfibis com els primers animals que van conquerir la Terra. Això es va produir durant el període Devonià de l'era primària, fa uns 400 milions d'anys. Anteriorment, la vida es desenvolupava al medi aquàtic, de forma que els peixos eren els animals més evolucionats. Alguns peixos que es desplacen pel fons han desenvolupat unes aletes pectorals que ja ens intueixen la forma d'unes potes. La babosa de riu, per exemple, o el cavilat, són dos peixos de la nostra fauna autòctona amb aquestes aletes pectorals. El desenvolupament de les extremitats dels amfibis es va produir a partir d'aquestes aletes pectorals durant milions d'anys. Els amfibis són uns animals que a nivell evolutiu se situen entre els peixos i els rèptils. En el cas concret dels tritons, la seva morfologia ens recorda perfectament una sargantana o un dragó. De tota manera, els amfibis necessiten l'aigua per reproduir-se. La seva pell, a més, quan estan fora de l'aigua, també requereix molta humitat. A casa nostra, els amfibis es classifiquen en dos grups. Un és el dels anurs, les granotes, els gripaus, tots aquests amfibis que no tenen cua. I l'altre grup és el dels urodels, els que sí que tenen cua i que són sobretot la salamandra i totes les espècies de tritons. Les larves dels tritons, en néixer, respiren per brànquies. Quan fan vida fora de l'aigua, tenen una respiració pulmonar i també cutània. Necessiten tenir la pell humida per poder fer aquesta respiració cutània. La salamandra està força emparentada amb els tritons. És de costums molt més terrestres. Tota ella es veu més rabassuda i robusta. Resulta molt fàcil de reconèixer per la seva contrastada coloració negra i groga. Tot i que n'hi ha diverses subespècies. Aquí hi podem observar un exemplar amb una coloració anòmala. Sembla tenir la pell gairebé transparent. I aquí hi podem admirar una larva nascuda fa pocs dies. Vegem ara el tritó pirinenc. Aquesta espècie es distribueix per diferents estanys, fonts i rius de la serralada pirinenca i del Prepirineu. És un animal que pot viure en determinats llacs d'alta muntanya. És molt aquàtic, per bé que habitualment tan sols el podem observar de nit. De dia resten amagats. Una altra espècie força interessant és el tritó palmat. Els mascles, durant un temps, tenen unes membranes entre els dits dels peus posteriors. La seva coloració és ben peculiar, amb tot de franges i ratlletes que li solquen el cos i la cua. Les larves són ben remenudes. Aquestes, amb prou feines, s'hi fan un parell de centímetres. Passades unes setmanes, inicien la metamorfosi. Els desapareixen les brànquies, que són reabsorbides pel cos. Aleshores, es desenvolupen els pulmons. En aquest estadi ja poden sortir de l'aigua.
Al costat d'aquest estany hi acabem de trobar aquests dos tritons palmats. Sembla que han acabat la reproducció i ara estan abandonant ja l'estany per anar a passar l'hivern en un lloc ben arrecerat, possiblement enterrats a sota de terra, unes pedres, etc. La salamandra, el tritó pirinenc i el tritó palmat viuen en ambients humits força frescals. Tot seguit ens desplaçarem al sud de Catalunya. Anem a la comarca del Baix Ebre per cercar un dels reductes on encara hi viuen dues espècies de tritons, l'ofegabous i el tritó verd. Som a prop del Delta de l'Ebre, en una zona muntanyosa encarada al litoral. El terreny és força àrid i ens ofereix un relleu accidentat on hi predominen els arbustos. Abans, en algunes raconades més fèrtils, s'hi treballava la terra. A la resta de l'espai, l'aprofitament era mínim i sobretot hi pasturaven els ramats. Ara, en aquestes muntanyes s'hi ha construït un parc eòlic. En un principi, l'energia eòlica és neta perquè no contamina, però malmet el paisatge i afecta la fauna que viu a la zona. Possiblement seria millor situar aquests parcs en espais industrials o a l'entorn de les autopistes, que són llocs que ja estan degradats. És just a algunes de les basses que hi ha a la zona on hi trobem el tritó verd. Aquestes basses, des de fa molt temps, han estat utilitzades com a abeuradors. Els pastors hi portaven els ramats assedegats de cabres i ovelles a satisfer la set. Són petites basses que s'omplen amb l'aigua que es recull de les pluges. El terreny argilós evita que l'aigua es perdi per filtracions. Aquesta bassa està plena de tritons. A finals d'hivern hi han començat a venir per tal de reproduir-se. Per diferents racons hi hem vist uns quants tritons verds i també algun ofegabous. Ara estan reposant mig amagats entre la vegetació aquàtica. És de nit quan aquests animals són més actius. En general, el tritó verd pot fer vida allunyat de l'aigua. S'amaga entre les pedres i la vegetació. En principi, evita les insolacions fortes, ja que li podrien assecar la pell i de retruc causar-li la mort. Per això, té preferència per fer vida crepuscular i nocturna. Quan s'atansa l'època reproductora, es desplacen cap als punts amb aigua. El tritó verd busca aigües somes, tranquil·les. Tant el podem trobar en un rierol amb poc corrent com a una llacuna, un pou, una bassa, un abeurador, una font. Preferentment, busca llocs on hi hagi algues i altra vegetació aquàtica, ja que pon els ous d'un en un entre les plantes. Arriba a doblegar les fulles per amagar-hi els ous. Els mascles i les femelles són una mica diferents. A l'època de zel agafen unes tonalitats més acolorides. Sobretot els mascles, que els creix una mica la cresta que tenen a l'esquena i a la cua. Se'ls fa més patent i més vistosa. En aquesta bassa comparteixen espai amb un altre tritó anomenat ofegabous. Aquesta és l'espècie més gran d'entre els tritons del nostre país. Pot arribar als 30 centímetres de llargada. Les basses que freqüenta l'ofegabous són plenes de vida. Hi trobem altres amfibis, com aquest menut tòtil que hi va deixar els ous. També hi ha una bona profusió d'insectes, de larves de mosquits i altres petits invertebrats que els serveixen d'aliment. Els tritons i les salamandres són un tipus d'amfibis que presenten una morfologia molt primitiva. Diríem que d'entre els amfibis són els que han sofert menys evolucions en la forma del seu cos. El món dels animals sovint ens presenta singularitats que són ben curioses i en molts casos ben desconegudes.
El tritó pirinenc, en èpoques de clima més fred, tenia una distribució més àmplia. Amb els anys, els exemplars que vivien al Montseny han quedat aïllats de la resta de poblacions. La seva evolució i l'adaptació al medi han seguit un camí lleugerament diferent al de les poblacions pirinenques. És per això que els darrers estudis genètics realitzats han permès descobrir una nova espècie, el tritó del Montseny. És endèmica d'aquest territori. Els amfibis han de fer front a moltes problemàtiques. En destacarem 3. Una és la contaminació. Sembla mentida que en ple segle XXI encara haguem de veure rius d'aquesta manera. Una altra problemàtica és la pèrdua d'hàbitat. S'estan dessecant moltes llacunes, s'està construint en ambients on hi havia amfibis, tritons i tota aquesta mena d'animals. I la tercera problemàtica que voldríem destacar és la introducció d'espècies foranes, el cranc de riu americà i alguns peixos al·lòctons, que depreden sobretot a les larves i en alguns exemplars juvenils d'aquests amfibis. A diversos punts de la geografia catalana ja s'ha produït l'extinció de poblacions d'aquests amfibis urodels. La conservació d'animals com la salamandra, el tritó verd, el tritó palmat, el tritó pirinenc, el tritó del Montseny i l'ofegabous està a les nostres mans. Són espècies discretes, interessantíssimes, de bellesa singular. A la natura hi desenvolupen un paper important des de fa milions d'anys.